El Carnestoltes de Salt va celebrar-se aquest diumenge amb una desfilada, balls i una xocolatada final. La rua s'havia de dur a terme dissabte i ja es comptaven amb més de 900 inscrits en 17 comparses, però a causa de les previsions meteorològiques i el traspàs de la desfilada el diumenge al dematí, finalment es va comptar amb la participació de més de 500 participants en 13 comparses, que no és poc. Cada vegada va agafant més força, més consistència. De fet, aquest any tenim una comparsa que ve fora del municipi, d'Aiguaviva, per tant, d'alguna forma anem obrint cada vegada més aquest carnaval a part de la gent de Salt, a la gent de fora també. Tot i que un plogim tímid va acompanyar la desfilada en alguns moments, no va aturar a ningú i es va poder gaudir de la música, els colors i l'originalitat que va omplir els carrers de Salt. Hem hagut de modificar una miqueta el recorregut de la rua, passarà pel carrer Sant Dionís fins a Ausiàs Marc, Ausiàs Marc anirà cap al carrer Major i després es tornarà a incorporar fins a arribar aquí a la plaça 1 d'octubre, on hi ha prevista una xocolatada i també una mica d'exhibició de les diferents comparses que han participat a la rua. Des d'una mariscada saltenca, passant pels petits monstres o la festa de les mosques, fins als anys 80 el circ o l'imperi Inca. Tot de temàtiques diverses que van unir a diferents col·lectius, escoles i associacions de Salt en la desfilada anual de Carnestoltes. Hi ha disfresses molt xules, molt divertides. Realment la gent que hi participa fa un esforç molt important per arribar a aquestes dates amb el material preparat i realment estem molt contents de les diferents entitats, escoles també, molt important també les escoles de Salt que hi participen, estem molt contents de la participació i de les disfresses que han fet. El recorregut va finalitzar a la plaça 1 d'octubre, on una xocolatada estava esperant els participants que van fer un darrer ball per posar tota la força en les diverses propostes originals que s'havien vist en aquesta edició.